Bona nit, com esteu? Som els del Tot Plegat i som aquí per intentar fer d'aquesta estona de programa la millor manera de començar la setmana. Avui començarem el programa anant a la cuina de Can Simón, un restaurant que durant aquesta setmana ha revalidat la seva estrella Michelin. A més, també rebrem la visita de pelegrins i pelegrines perquè ens comentin com veuen l'edició del Pelegrí 2021, una edició que estarà marcada per les restriccions a causa de la Covid-19. A més, viatjarem fins a Gal·les per estrenar la secció Tossencs pel món. Anirem a casa de la Montse Ribas. A més, com cada 15 dies, tindrem la secció Tossa Natura amb en Rodri. I per acomiadar el programa i fer-ho d'una forma com ens agrada a nosaltres, amb música, tindrem en Emilio. Per tant, un programa que sembla que serà força complet. Però com sempre, ho faran possible. A la meva dreta, Marc Carrillo. Marc, bona nit. Bona nit, Carles. Bona nit, audiència. Com estàs? Bé, de moment bé. Hem coincidit una mica nadalencs, eh? I a la meva esquerra, l'Artur Robó. Artur, bona nit. Bona nit, Carles. Bona nit, Marc. Veig que ens hem posat d'acord i tots tres anem amb els nostres ugly sweaters, amb els jerseis de Nadal. I és que hem de recordar que aquest programa és el més proper a Nadal, Sant Esteve, etc. I bé, crec que hauríem de començar felicitant els Nadals a tota l'audiència. Jo pensava fer-ho al final, però fem-ho a l'inici i al final, cap problema. I així ho tenim fet. I a més, no només, que no ho he dit a l'entradeta del programa, avui també anirem a casa de tossencs i tossenques perquè ens expliquin, perquè ens mostrin com han decorat, com hem fet nosaltres al plató, la seva casa per Nadal. El seu A13, no? El seu A13. Un moment, aquest jersei d'en Marc no li hauràs regalat tu? Sí, ha sigut un detall que he tingut jo amb en Marc. I podem ensenyar la sorpresa? Mira, ja veuràs. Marc, bon Nadal. Bon Nadal. Mostra-ho a càmera. Ara està... Ja es veu. Ara està sonant la cançó de Nadal. Sí. Ara, abans de començar les notícies i tal, s'hauria d'acabar la... Sí, però abans aprofitem perquè no només ens hem posat d'acord en anar amb un jersei de Nadal, sinó que veig que també anem amb la mateixa mascareta avui. Home, això gràcies a la família... Borrat León, perdó, em faltava el segon cognom, que han sigut ells qui ens han fet arribar aquestes mascaretes. Des d'aquí, moltes gràcies. I qui els vulgui, què han de fer? Ens poden escriure per privat i ja els hi passaríem a l'Instagram d'aquesta família que ens han regalat aquestes mascaretes que ens agraden tant i que porten la insígnia de Tossa, la muralla. Sí. Aquí es veu, a la nostra part esquerra. L'esquerra, al costat del cor, és on s'han de portar les coses importants. Per això, Tossa sempre va a la part esquerra. Seguint amb coses importants, què us sembla si seiem i actualitzem les notícies d'aquesta setmana? Però ens traiem la mascareta ja, Ens la traiem, però aquesta, Artur, no la llencis. Aquesta me la guardo a la butxaca. Nois, crec que hem de començar, com cada setmana, actualitzant quina és la situació epidemiològica al nostre poble. Marc, anem com sempre desglossant dades. En els últims 14 dies, quants casos positius de coronavirus s'han detectat al nostre poble? Doncs, Carles, en els últims 14 dies, 63 casos confirmats de coronavirus. Marc, filem encara més prim. En els últims 7 dies, a la darrera setmana, quants casos s'han confirmat? Doncs, Carles, com ja has dit, filem més prim i pràcticament més de la meitat, perquè 41 casos s'han diagnosticat durant aquests últims 7 dies. Marc, ara anem a parlar d'un punt important i complicat pel que fa a la situació epidemiològica. Estem parlant de l'escola, on hem anat veient que han anat apareguent casos i sembla que els casos encara no s'han aturat. Doncs sí, tal com vam comentar en el programa anterior, la setmana passada teníem un total de 11 casos a 5è de primària, el grup ja estava evidentment confinat, i un cas a segon. Cal sumar-hi també 2 positius més a 6è de primària i 3 també a 4 de primària. A més, Carles, deixa'm afegir que durant aquesta setmana també es va afegir un cas a l'Institut de Tossa de Mar a la classe de tercer d'ESO. Anem ara a la llar d'infants, on també ha arribat el coronavirus, ja que durant la tarda d'ahir diumenge vam conèixer el confinament de P2, és a dir, els alumnes d'entre 2 i 3 anys de la llar d'infants. S'ha confinat el grup per 2 casos de Covid-19 positius detectats amb test d'antígens
I com que els casos van ser detectats dissabte, és a dir, 48 hores abans de l'última vegada que els nens van estar a la llar d'infants, és a dir, dijous va ser l'últim dia que van estar els nens a la llar d'infants i els casos es van detectar dissabte, seguint el protocol, doncs s'ha procedit a confinar aquest grup classe de nens, com dèiem, de P2, nens que tenen entre 2 i 3 anys. Marc, dit això, anem al geriàtric. Com tenim la situació? Doncs ara mateix la situació del geriàtric, tal i com ha assegurat i ens ha informat la senyora alcaldessa, s'està estabilitzant. Per tant, tenim bones notícies al geriàtric. La majoria d'usuaris ja han passat aquesta quarantena obligatòria i des dels serveis mèdics se'ls està fent un seguiment per també valorar-ne la seva evolució. Per tant, si estem donant que durant l'escola, l'institut i el llar d'infants segueixen donant-se casos, en el geriàtric de moment s'ha estabilitzat, la gent a poc es va incorporant i deixem de banda una situació que era bastant ben greus. Però, Carles, com tot, aquest maleït virus té males notícies i el brot de Covid al geriàtric ha derivat en 2 defuncions confirmades per aquesta malaltia. Hi ha gent del poble que comenta que hi ha més persones que han mort en el geriàtric durant aquest període de temps, dir que només 2 d'aquestes persones que han mort han sigut per Covid-19. Exacte, han perdut la vida 4 persones al geriàtric durant aquest brot de coronavirus, però segons hem pogut saber per part dels serveis mèdics del geriàtric i també per part de l'alcaldessa, 2 d'aquestes defuncions han estat per culpa de la Covid-19. Des d'aquí també donar una forta abraçada a les famílies que s'han vist afectades per aquestes defuncions. Nois, un cop aclarida la situació epidemiològica al municipi, anem a una cosa que ve derivada d'aquesta situació, perquè, Artur, el Procicat no autoritza, atenció, no autoritza la processó del Pelegrí. Doncs sí, Carles, segons ha pogut saber el tot plegat, el Procicat no autoritza la processó del Pelegrí. El síndic, però, ha assegurat que des de l'Ajuntament i les obreries de Sant Sebastià s'està treballant en un protocol per tal de poder celebrar la processó amb aquells elements, diu el síndic, justos i indispensables. Per tant, una altra notícia important i que, vaja, passarà a la història, una processó, si al final es pot fer alguna cosa, que també serà inèdita per nombre de persones i per les mesures que s'hauran de prendre. Malauradament sí. Marc, rescat a Vilavella aquest cap de setmana. Doncs sí, tothom preguntava i ens enviava missatges: què passa? Tanta ambulància, tant de bomber, tant d'helicòpter. Doncs com bé has dit, Carles, la policia local de Tossa, juntament amb els bombers, van treballar durant la tarda de dissabte en el rescat d'un home atrapat en el penya-segat de Vilavella, just a la zona del costat de l'Església Vella. I per sort tenim imatges de com va ser aquest rescat. Unes imatges d'en Josep Colomer que ara podem veure totes i tots nosaltres. Nois, Artur, actuació policial per un possible incompliment de les mesures restrictives de la Covid-19. Segons el cos policial, dissabte, van rebre una trucada alertant d'un grup d'uns 20 joves que incomplien les mesures Covid. Es van aixecar diverses actes per l'incompliment de les mesures. A més, un jove ha quedat investigat per un presumpte delicte d'atemptat a agent de l'autoritat. El fet ha aixecat un gran rebombori a Instagram, on alguns dels joves implicats s'han defensat de les actuacions fetes per la policia. Per tant, és un cas que seguirem i que, caldrà veure com evoluciona. Marc, Educació ajorna fins a l'11 de gener la tornada a les escoles catalanes, també la de Tossa, després de Nadal. Podríem dir-ho de moment, El motiu és que Salut recomana que hi hagi més dies de distància entre les festes familiars i la tornada a l'escola. A més, es farà un cribatge massiu, voluntari, als professionals dels centres educatius. A més, Carles, deixa'm recordar que el Procicat també ha anunciat noves mesures que entraran en vigor, bàsicament ha entrat avui en vigor. Recordar que es deixa de banda el tancament municipal de cap de setmana, però passem a un tancament comarcal durant tota la setmana. Recordem que només ens podem desplaçar cap a pobles de la nostra comarca entre setmana, però si tens algun hotel, si tens alguna casa rural o en els dies assenyalats, com són 24, 25, 26, sí que pots desplaçar-te a aquesta segona residència o a veure aquests familiars
però el mateix dia has de tornar, perquè recordem que seguim amb el toc de queda. Per tant, aquestes mesures, Carles, Sí. que s'afegeixen i que es van anunciar també durant aquesta setmana. Unes mesures que estan plenes d'excepcions, per tant també convidem els espectadors del Tot Plegat a visitar la web de l'Ajuntament, el Facebook de l'Ajuntament, també de la Generalitat, per consultar-les, per estar al dia de totes les restriccions i també de totes les excepcions, que com deien també són moltes. Perquè també, Carles, com hem dit, perdona, si pots recordar a l'audiència els horaris de la restauració de partir d'ara, perquè recorda que es veuen afectats. Ara mateix només poden obrir de 7:30 a 9:30. Exacte. I de 1:30 a 3:30. Recordar que els restaurants sí que poden fer servei a domicili per les nits, però en cap cas es pot atendre als clients en el propi local. Un cop recordades aquestes noves mesures que s'han implementat a partir d'avui dilluns, però com diem, n'hi ha més i les podeu consultar en els canals oficials, anem ara a parlar, Artur, del Barça i Tossa. I és que Tossa serà seu per a la recollida de firmes pels precandidats a la presidència del Barça. Així és, Carles. La recollida es realitzarà a la Galeria d'Art Blanco Graner. L'horari serà de dilluns a dissabte, de 2:15 del matí fins a 2:45 del migdia, des del 23 de desembre a l'11 de gener. Allà mateix, a la galeria, hi haurà les butlletes de tots els precandidats i, recordem, només socis del Barça amb dret a vot podran anar a donar la signatura pel precandidat que creguin convenient. Dit això, Marc, parlem ara d'escacs, perquè Tossa, a partir del 2021, tindrà classes d'escacs per a tots els nivells. Doncs sí, a partir del gener del 2021, el grup d'escacs Paons de Tossa organitza classes d'escacs de forma online per a totes les edats i nivells. Com bé diem sempre, si algú està interessat i necessita més informació, pot enviar un correu electrònic a l'adreça escacstossa@gmail.com, recordar, escacstossa@gmail.com, o trucar al 634 764 268. Repeteixo, 634 764 268. I avui voldria acabar el bloc informatiu remarcant i felicitant-nos a tots per l'èxit de la campanya de recollida de joguines de Col·labora amb la Il·lusió, una campanya que es va iniciar des de l'Ajuntament, des de la policia local, des de la televisió de Tossa, des del Tot Plegat i també des de Creu Roja, que tenia un objectiu, que cap nen ni nena del nostre poble es quedés sense un joc o sense una joguina per aquest Nadal. I hem sapigut, els del Tot Plegat, ens han informat des del Departament, des de la Regidoria de Benestar i Família i també des de la policia local, que la campanya ha estat un èxit i que s'han recollit més joguines que mai. I segons ens han dit des de Serveis Socials, Marc, no faltarà cap joguina ni cap joc a cap llar de les famílies vulnerables del nostre poble. Crec que és una cosa que ens hem de felicitar i que tots els nens que tenien dificultats per poder rebre una joguina, per fi la tindran. Exacte, és un èxit col·lectiu que farà que molts nens i moltes nenes puguin tenir un somriure en els dies més assenyalats. Doncs sí, com bé has dit i com bé ha repartit l'Artur, donar-nos l'enhorabona. Vam demanar Feixin Poble i s'ha complert, hem fet rècord en temps també complicats, perquè, evidentment, com bé deies, Artur, cada vegada la gent té menys recursos, i des d'aquí donar les gràcies sobretot a l'audiència i tota aquella gent que ha portat el seu gra de sorra, i com bé deia l'Artur, que hem aconseguit que la majoria de nens del poble, per no dir tots, no es quedin sense joguina. Oh, i tant. I nois, ara sí que tanquem el bloc informatiu d'avui i anem fins a Can Simón, la cuina de Can Simón. Home, a mi em dius això i ja em cau la bava. Com sabeu, a la cuina de Can Simón han revalidat, han renovat l'estrella Michelin que fa 20 anys que tenen. 20 anys. Els hem donat l'enhorabona. Doncs què us sembla si anem fins al restaurant a donar-li? Som-hi. Doncs, Marc, Artur, com dèiem, som ara a la cuina de Can Simón amb en Xavier Lores. Bon dia. Bon dia. Com estàs? Molt bé, i vosaltres? Molt bé, abans de començar deixa'm felicitar-te a tu i a tot l'equip perquè un any més heu renovat l'estrella Michelin. Exacte. Sí, ja fa un any, va ser el 2001, estem al 2020, el 21. Sí. 20 anys ara farà que la tenim l'estrella, 20 anys. 20 anys que teniu l'estrella Michelin i me deies abans de començar que sou el segon restaurant de la província de Girona que la té més antiga. Exacte, el primer és el CEA Can Roca i després som nosaltres a mantindre l'estrella seguida, Déu-n'hi-do, 20 anys mantenint una estrella Michelin. Doncs comencem per aquí, si et sembla, perquè entenc que mantenir aquesta estrella durant 20 anys comporta, com a mínim, molta feina. Aviam, és molta pressió. Tindre una estrella i mantindre en un poble que no treballem uniformement, que treballem a l'estiu molt, a l'hivern no tant,
costa molt mantindre'l perquè sempre està 100%. Aviam, si treballes tot l'any, doncs fer un equip, cada personal, cuiners, tot, un equip que el pots mantindre tot l'any i el tens assenyat. Això ajuda molt. En canvi aquí, clar, la gent, tens més gent treballant a l'estiu i això què? T'implica més pressió en senyals a tindre i que tot surti perfecte i a l'hivern haver-hi més, doncs tens que córrer tu més per arribar a nivell de fer això. Això implica una mica més de pressió i de dificultat que no tindre un restaurant o un lloc que pugui treballar tot l'any. Clar, i a part d'això del tema del personal i de l'estacionalitat que patim aquí a Tossa, entenc que també reptes constants, anuals, mensuals, per anar, evolucionant la cuina i la manera de fer els plats. Exacte. Aviam, nosaltres tenim aquí una gran sort que de producte en tenim molt. Tenim tant les muntanyes del massís com la nostra zona del mar i així. Per exemple, els bogamarins que toquem ens els pesca en José aquí, en el Cala Codolà. Nosaltres amb aquests productes, per exemple, l'avi va ser un dels primers que feia els bogamarins amb botifarra negra. Nosaltres el que feia l'avi ho trasladem amb un plat que sigui actual, no? O sigui, una sopeta d'algues, els bogamarins, un parell de daus de botifarra negra i un toc d'algues cruixents així. Clar, el que fem és evolucionar una mica la cuina antiga a posar el modern sense mai treure el gust i la potència dels sabors tradicionals o que coneixem. Sobre això també volia parlar, del tema de l'aposta que feu des de fa 20 anys, bueno, de fa més, però sobretot des que tenim l'Estrella també, pel producte d'aquí, pel producte tossenc, que és el que dius, no només agafar-lo i posar-lo al plat, sinó també envoltar el plat d'una història, d'un relat i diguéssim del lligam que té el plat amb Tossa. Exacte. Per exemple, el fonoll marí són coses que ja des dels avis ja ho coneixíem, però s'ha anat perdent una mica, no? I això és el que hem mirat de recuperar, no? El fonoll marí, per exemple, coses tan senzilles com el poliol i així que gràcies a en Josep Santaner tot això ho hem tornat a recuperar i a conèixer, o les pomes de Sant Joan, o les cireres, que aquest any tenim que fer un curs de pomes de Sant Joan, o les cireres de pastor, aquestes que se'n diuen, que són unes boletes, unes pometes petites que ja són silvestres. Tot això el que fem és traslladar-ho a la cuina amb coses, amb productes que no deteriorin o que no sobresaltin el gust que nosaltres volem. Per exemple, que tinguis una idea molt clara, si fem un peix, per exemple, amb un peix jo mai a la vida el cuinaria amb espècies d'orenga. Per què? Perquè a mi l'orenga me recorda la pizza. I un peix amb orenga, l'orenga té més potència i te mata el gust del peix. I sempre hem de mirar de jugar molt amb aquestes coses que són el que volem. El que nosaltres diem és una cuina directa i transparent. O sigui, la nostra cuina es pot definir així, una cuina directa i transparent perquè mai emmascarem el producte que volem donar. Clar, deies, tot això, el fet d'elaborar el plat requereix un estudi previ i jo ara quan hem vingut aquí fins a la cuina hem passat pel menjador i hem passat per una mena de biblioteca que teniu, que entenc que també l'espai d'aquest estudi previ de llegir els gustos per després portar el plat a taula. Sí, jo m'ho vaig deixar aquí tots els llibres que tinc, ja me'ls sé tots de memòria, però vull dir, més aviat és ja actualment, a l'hora, els anys que ja porto així, ja el que treballes al cap, el cap és el que ja te fa encebre. Quasi poques vegades ens fa falta cuinar per provar, perquè ja el cap ja te treballa i ja te diu si això lliga o no lliga, si quedarà o no quedarà bé. Si no ho veus clar, doncs després sí, que fas les pràctiques o proves, però ja ets tu mateix amb els anys que tenim que vas aprenent. Clar, i després hi ha una altra cosa curiosa i que volia comentar abans de parlar del Covid, perquè hem de parlar del Covid, és que vosaltres sou un restaurant diferent a Tossa. Sou un restaurant, de fet, sou l'únic amb una estrella Michelin, però a més també aposteu per una cuina diferent a la que trobem en els altres restaurants del nostre poble. Com ho fa un restaurant per poder-ho fer, això? I per no alinear-se a la línia de la resta de restaurants? Perquè entenc que també és un repte. Sí, exacte. I nosaltres a casa sempre hem tingut i hem apostat, i el que he vist des dels avis i des dels pares, ha sigut producte nostre i producte bo, producte comprat d'aquí, de Tossa. De Tossa, la Llotja i poca cosa més. Tot això sempre ens ha fet cuinar, per exemple, si fèiem un arròs ho fèiem amb sèpia d'aquesta, si fèiem un suquet ho fèiem amb peix bo. Clar, tot això ens ha ajudat a ser nosaltres, I l'altra cosa que ha sigut els nostres clients, que quan jo vaig anar a l'escola i el meu germà vam començar a fer coses, el que fèiem és començar a fer una tapeta, una tapeta d'aperitiu, el que avui en dia se diuen snacks o els previs. I fèiem una tapeta. Si veiem que la gent ho acceptava, doncs anàvem a més. Si els clients ho acceptaven, anàvem a més. I fins aquí hem tingut la sort que els clients han sigut els que ens han guiat, perquè si ells no haguessin volgut la tapeta o no haguessin volgut això, doncs haguessin pogut anar enrere i haguessin fet un normal,
els músculs, l'arròs, i Sí, sí. ben fet com es feia, com ho sabíem, però poder no haguéssim arribat a tant. O sigui, ha sigut una mica gràcies als clients que anaven acceptant una mica el nostre ordre de feina. Clar, i a més, ara que parlant del Covid, no? El sector de la restauració ha estat un sector molt afectat també per la crisi del coronavirus a casa nostra. Sí, sí. No sé com ho heu vist vosaltres, com ho heu patit vosaltres. Aviam, nosaltres aquest estiu, per sort, ens hem salvat, hem treballat, ha anat bé la cosa. Val a dir que aquests 3 mesos que hem tingut tancats són 3 mesos perduts que més que treballis no recuperes. Nosaltres tenim un restaurant, un menjador de 70 i pico metres quadrats que ara mateix podem treballar un 30% que equival a 15 persones. Clar. Que és el que tenim. Vull dir que nosaltres no podem fer més de 15 persones, però perquè tenim les taules molt separades, o sigui, nosaltres a la llei, ja sense tindre que modificar, ja és la nostra... La vostra manera de fer, sí. O sigui, nosaltres un menjador de 70 i pico metres quadrats només tenim 6 taules. Són les 15 persones, 14 o 15 persones que podem fer, vull dir que tot això nosaltres sí que ens hem convert a tindre més finestres obertes, no treballem amb l'aire condicionat i tal. Però les distàncies i les coses ja les complíem. L'únic que, clar, hem tingut que, sí, els gels, la desinfecció, per exemple, les cadires, com que tenen una mica de coixí, sempre les han planxat per matar el virus, tot i així, però el que són temes de foro i així... Heu pogut anar-ho salvant. Sí, exacte. Clar, i ara per canviar de tema també, ara estem a pocs dies, Xavier, del Nadal. Sí, senyor. Aquest any serà força diferent als anys anteriors, però és una època on omplim la taula de menjar i vaja, també omplim la panxa després. I tant. No sé, què ens podries explicar d'aquests menjars de Nadal, dels tradicionals que vosaltres també feu especials? Sí, aviam, nosaltres aquest any, per sort, mirarem de fer una mica de menjars de menús el dia 24, al vespre 25 i el 31 per emportar. Per emportar. Farem una mica d'un menú tipus degustació que la gent ho pugui fer i acabar a casa sense cap problema. Coses senzilles però divertides i maques. Aquest any serà un any difícil, no ens podem abraçar i no podrem fer coses amb els familiars ni juntar-nos. O sigui que el que tenia que demanar és per l'any que ve és poder tindre la sort d'abraçar-nos i que la gent fes bondat per l'any que ve poder celebrar-ho més bé. Aviam, obligatori és l'escudella cardolla, els canelons, després, no sé, el 24 a la nit una mica de peix, de suquet. L'únic que, clar, jo sempre aconsello fer-ho una mica més divertit, no? Per exemple, si fem un rostit de pollastre o un marí muntanya de pollastre, jo el faria, doncs, clar, el pollastre desossat, una mica farcit amb el marisc a dins, embolicat, com un caneló, faria coses diferents, no? Però jo, clar, el tradicional és obligat. Oh, i tant, i més per aquestes dates. I és la mare de tot. Xavier, hem parlat dels dinars, parlem ara dels postres, i crec que ens tens alguna cosa preparada. Sí. Perquè ara volem que també els espectadors del Tot Plegat puguin des de casa, Xavier, fer un postre d'estrella Michelin. Exacte, sí. Farem un postre molt senzill, amb coses que tinguem a casa, sense complicar-nos, i que sigui una mica divertit i bueno, esperem que us agradi i la gent ho faci. Per tant, ara ens movem una mica al plano, fem una petita pausa i ens movem fins a un altre racó de la cuina de Can Simón per fer un postre d'estrella Michelin. Doncs ara ja som a l'altra part de la cuina de Can Simón per fer aquest postre d'estrella Michelin. Vaja, jo ara ja et deixo a tu i les teves mans i els teus productes perquè ens facis aquest postre que, vaja, poder ens animarem a fer algun de nosaltres per Nadal. Esperem. És un postre molt ràpid i molt senzill. Aquí tenim una mica d'avena, una mica de xocolata ratllada. Ho juntem, Farem com una falsa sorra o una mica de granulat a tindre sota. Després, aquí el que tenim és una mica de pa de pessic tallat en forma de cònols, una mica de neules i una mica de galetes de pet de monja. Molt senzill tot, I ara això ja anirem muntant sobre aquesta mica de sorra. Les neules, els talls de pa de pessic. Exacte. Aquí el que tenim és una mica de torró líquid. O sigui, agafem el torró del tou del Gijona, ho barregem amb llet, ho passem pel túrmix fins a tenir una textura una mica cremosa, com veieu. Una mica cremosa. I la posem en el capdalt del pa de pessic, Exacte. Emplanem també un tall de neula, fem un parell de punts per donar gust a l'avena i al xocolata. Després aquí el que fem
unes avellanes que els saltegem en sucre i ens queden blanques. Dues avellanes. Aquí tenim la galeta pet de monja, que és el que farem que quedi... Epa! També la posem al capdalt del pa de pessic. Exacte. Queda un dibuix divertit, eh? Sí. Aquí el que volem fer és com uns falsos bolets, uns bolets. Sí. Molt bé. Un parell de punts de caramelo líquid. Aquí el que estem imitant és un bosc, com si fos un bosc amb bolets. Sí. Després, si me passes el gelat. El gelat, sí, home. Tot teu. Sí. Una mica de gelat, de torró. El que diem, un postre que podeu fer a casa senzills, Una mica de gelat de torró. Després, si em deixes obrir aquí la nevera. Sí, i tant, tot teu. Aquí tenim una estrella de xocolata que fem nosaltres amb xocolata desfeta. Ho pintem una mica amb pols d'or. Per donar-li aquest color brillant, aquest toc de Nadal, Exacte, un toc de Nadal, ja que estem a Nadal. Oh, i tant. Farem l'estrella. I aquí tenim una màquina d'aquesta de fer núvol, el sucre aquest de fires, com li diem. Sí, Ara han quedat els dos enganxats. Sí, estic demanant a veure si els companys m'ho saben dir. Nois, com es diu això de les fires? Nube de azúcar. Els núvols de sucre, sí. Els núvols són màquines que avui en dia les venen a qualsevol, per exemple, aquí a Tossa, marxant la tindria, Vull dir, aquestes petites, poder per 25 euros n'hi ha, i fan coses pels nens, per Nadal, o qualsevol moment. Tenir-los entretinguts amb el Exacte. Amb el tema del sucre, que sempre agrada el sucre, Exacte. Una trufa de xocolata, que la trufa de xocolata és molt senzilla de fer, ara us diré la recepta. Per exemple, 100 grams de nata líquida, 100 grams de xocolata i 100 grams de pa de pessic triturat, que amb els retalls aquests el fem. I res, es barreja tot i fem les boles. I aquí quasi a la que surti el sucre ja el podrem. Ja el tindrem. És divertit, no? Perquè has fet un dibuix amb 4 ingredients, hem fet un dibuix de més xulo. Aquí el maco de tot és poder dir, a part que sigui bo i gustós, de poder fer alguna cosa divertit, senzill. El que heu vist, el pa de pessic es pot fer i després el tallem. Les galetes també es poden fer, aquest vent de monja. Les avellanes són glacejades i es poden conservar. El torró líquid també, això t'aguanta. L'avena i la xocolata ratllada és per fer la sorra aquesta. Són plats senzills. Espera, avançarem una mica això, que si no acabarem. Això és per anar més de pressa, però no faria falta. Sí, farem una... Però no faria per falta, Així trobarem en seguida el... Aquesta màquina ja és vella, ja no treballa com tindria que treballar. I aquí el que traiem ja és el sucre aquest. I aquí farem com si fos una mica de... Ha nevat en aquest bosc, no? Ha nevat una mica, exacte. Bueno, i si volem, fem una mica... Aquí el mateix, en xocolata blanca tenim. Déu-n'hi-do, que xulo. I ja el tindríem, un postre... Ho estan podent veure els espectadors, el postre? el pots A veure si el podem enfocar, Artur. Jo cap allà o el pots... L'apropo una mica, A veure, Artur, que no la vull liar, que ha quedat molt maco, i ja saps que jo sóc una mica sapastre. Sí? Doncs, Xavi, Déu-n'hi-do, quin postre. Sí, uns bolets aquí del massís. El podem tastar o no, Xavi? Clar que sí, tot es pot tastar i menjar. A veure, tenim una cullera per aquí, que així el tastarem. Tenim de tot. Els companys em miren amb cares de gelo, Xavi. Ara quan deixem la gravació ja els deixarem també provar. Per on te començo, Xavi? Alguna recomanació? Jo faria un tall de... Jo agafaria amb el dit, un tall de bolet i una mica de xocolata. Un tall de bolet. Exacte, i una mica de gelat. Tot que parim. Vale, vinga. Així el gelat ajuda... Exacte. Vinga, Ui, m'ha tret la mascareta, que si no malament. Home, clar, si no... Mira. Noi? Anar bé? Veus? Hi ha un altre company teu de cuina que diu brutal. Ah, sí. Doncs ara també ho dic jo, brutal, Xavi. Veus?
M'alegro, m'alegro. Doncs jo amb el postre a la boca us dic que, ja sabeu, a casa ens ho ha explicat en Xavi, podeu fer un postre d'estrella Michelin. I Xavi, acabem l'entrevista com l'hem començat, donant-vos moltes felicitacions per aquesta renovació de l'estrella Michelin, que ja fa 20 anys que la manteniu. Sí, moltes gràcies. I vinga, esperem comentar-la molt d'any i poder celebrar amb vosaltres molts anys més. Xavi, moltíssimes gràcies i bones festes. Igualment, a vosaltres per tot. Marc, què t'ha semblat aquest postre? Jo, el postre boníssim, espectacle, semblava en Ciureny, Joseps, el pessic amb les neules, i la veritat que molt bo, i un orgull, com sempre. Sembla mentida, per tots tenim gent arreu del món que ens està deixant en el pavelló més alt de tots, i res, des d'aquí donar-li la més sincera enhorabona, i jo avui tinc un dubte, què és, estrella Michelin o estrella Michelin? Perquè clar, hem de parlar de propietat, també. No, el de les notícies, durant tota la setmana han parlat d'estrelles Michelin. Bueno, no? jo diria Michelin. Bueno, doncs Michelin. Què t'ha semblat a tu el postre, Artur? Boníssim. El faràs a casa? És fàcil de fer, jo crec que es pot fer tranquil·líssimament. Ja el vindrem a provar i amb en Xavi. Home, Amb en Xavi de la cuina de Can Simón perquè posi nota. Nois, deixem ara la cuina de Can Simón, deixem la gastronomia per parlar del Pelegrí. A l'inici del programa us hem explicat una nova mesura restrictiva per l'edició del 2021 i és que el Procicat no autoritzava a hores d'ara la celebració de la processó del Pelegrí. I vaja, com vam fer la setmana passada amb pares pelegrins, avui hem volgut que vinguessin aquí al plató pelegrins i pelegrines que fa molts anys que segueixen el pelegrinatge perquè ens donessin també la seva opinió sobre aquestes restriccions. Bé, doncs, com dèiem ara abans d'introduir la secció, i també vam parlar ja la setmana passada, volem dedicar les setmanes prèvies al Pelegrí a parlar de l'excepcionalitat del Pelegrí de l'any 2021. La setmana passada ho vam fer amb pares pelegrins de diferents anys i aquest dia, avui, ho volem fer amb pelegrins, amb gent que va seguir el Pelegrí també des de fa molts anys. A la meva dreta tinc a la Montse Noalar, que va seguir el Pelegrí des de l'any 1996, és a dir, des de fa 24 anys, dels quals 2 els has fet descalça. Sí. Bona nit i benvinguda. Bona nit. Déu-n'hi-do, quants anys? Sí, Déu-n'hi-do. Fa molts anys i la veritat que ho faig amb un orgull perquè a mi a casa meva sempre m'ho han ensenyat i ho hem viscut i és nostre. A la meva esquerra tinc a la Iolanda Solà, que fa el Pelegrí des del 1992, fa 28 anys que el vas a seguir i 25 dels quals els has fet descalça. 26, sí. 26 dels quals descalça. Des dels 18 anys i menys 4 anys que vaig estar fora treballant i un que va ser quan va néixer la Gàdor. I sí, des de Tossa ja en fa 11, que surto des d'aquí Tossa, i sí, ja en són 26. I al fons tinc també a l'Oriol Mestres, que fa 7 anys que segueixes el Pelegrí i des del 2018 que ho fas descalç. Sí, el meu primer Pelegrí va ser amb el meu cosí, en Sebastià Diomer, i bueno, ja fa 3 anys que el faig descalç, perquè vinc de família amb experiència de descalça, i bueno... Sí, la teva mare, la teva tia, la teva àvia, els teus oncles, molta gent de la teva família que l'ha fet ja descalça. Bé, heu dit que porteu molts anys tots seguint el Pelegrí, ara bé, el 2021, si el pare Pelegrí no us demana que aneu al seu costat, no hi podrem anar. No es podrà fer amb tot el dolor del cor, però no es podrà fer. I bueno, ho farem des de casa intentarem estar amb ell. Jo crec que és un any que no. Hem de seguir amb totes les mesures i el respecte i tenir molta prudència i no és un any per anar-hi. Jo ja ho tenia claríssim que aquest any no hi aniria, però ja fa des de l'estiu o així, que aquest any no serà un any de Pelegrí. I bueno, jo per mi tornem a l'inici de tot. I jo crec que també és una manera de que la gent pensi, s'arrumí i que cregui, bueno, jo ho crec molt, no? Però que pensis amb el cap per què vas seguir el Pelegrí. I, bueno, és una manera de tornar enrere. Oriol. Sí, bueno, és una restricció més. No és la primera, però bueno, aquest any és el que hi ha, ens ha tocat això, i bueno, ja tocaran molts més anys, cap problema. El primer és el primer. Clar, i a més, ho deia ara la Ioli, no? Fa molts anys que es segueix aquesta tradició, de fet, és una tradició que comença, no? Agraint a Sant Sebastià que lliurés al poble d'una pesta, d'una pandèmia, doncs que va arribar a la vila ara fa ja molts i molts anys. Per tant, entenc que també una mica de relació sí que hi ha amb l'inici de tot plegat i amb el dia d'avui.
Home, a l'inici t'explicaré que els meus avis, per exemple, ja amb la meva àvia me'n recordo que m'ho explicava, que ella hi anaven, i eren 4, eren 2, depèn de com podien anar-hi, però el pelegrí tenia de sortir. I ells, si podien, el podien acompanyar, i amb neu, amb aigua, amb vent, amb el que fes falta, però ells sortien, i vull dir, i tornem als inicis d'abans, que com eren els avis. I així és. De fet, per la impossibilitat de poder anar-hi molta gent, el poble de Tossa va demanar ara també fa molts anys que hi pogués anar-hi un representant per quan no hi podria anar-hi el poble. Com passen, quan hi ha hagut guerres o quan pel temps o... Doncs ara aquest any, com que tenim el representant, ell ja va en nom de tots els que anem. O que hi volem anar-hi, i no hi podem anar-hi aquest any. És que vagi el pare Pelegrí. Nosaltres anem a acompanyar-los. Si no es pot, doncs mira, cap a casa. I una altra cosa que avui també hem anunciat en el programa Tot Plegat és que la processó no ha estat autoritzada pel Procicat. Entenc que això també serà un canvi força radical, si em permeteu l'expressió, respecte a altres anys. Sí, però bueno, com que és amb l'època com estem i se té de respectar, i és el que es té de fer. I la professó en tenen de venir moltes més i que hi puguem anar-hi tots. Això és el principal i el primer. I ja està. I si no es pot fer, no es farà. I punt. És el que hi ha. És el que hi ha, i com que hi ha una pandèmia, aquest any no es podrà fer, però es té de respectar. S'està mirant a veure com es podrà fer, per tal que es pugui fer al mínim, però si bé és cert que no autoritzen ni públic ni moltes altres coses que ja estem acostumats a veure cada any. Bueno, jo crec que l'any passat ja va ser un logro poder fer la processó, perquè jo me'n recordo que vaig acompanyar el pare Pelegrí des de Can Noguera. Exacte. I cada cop que, quan anaves arribant al poble, anaves sentint gent que diuen no, aquest any no es farà la processó, o es farà des de la Casa de Cultura, es canviarà la ruta i tal. I quan vam arribar a l'església, al Socors, i vam veure que el carrer estava tot netejat, que tot el poble havia fet el possible perquè es pugui fer la processó, jo crec que això ja va ser... val per 2 processos. Sí. Doncs un cop aclarit, he parlat del Pelegrí del 2021, aquest Pelegrí que serà típic i històric, vaja, el de l'any passat, Déu-n'hi-do. Ui, l'any passat. El del 2020 ja podia preveia que el del 2021 seria històric i podia igualar-lo. Perquè no sé si l'any passat també vau anar-hi. Sí. I com vau viure un Pelegrí passat pel Glòria? Mira, pensa-te que va ser... Vamos, ara, jo t'he dit que amb la fe que portava vaig tirar, però és que va ser tan... És que no ho veies, és que no van tenir ni temps ni de menjar, ni de parar, perquè és que no podíem, jo me sembla que va ser el Pelegrí més ràpid que he fet a la meva vida. Sí, va ser que vam anar més ràpid. Aigua per un tubo, però ràpid, i que no ens vam donar compte de... Vamos, és que era tirar, però nosaltres, amb la fe que portàvem, vam arribar i vam arribar. Ara, quan vaig arribar a casa, vam arribar xops. Joli, a més tu, bueno, l'Oriol també, però tu descalça des de Tossa. Sí, jo i la Gado, totes dues, sí. I vam trobar, ja la pluja, neu, que jo mai a la vida amb neu, abans d'arribar a Terra Negra, i després ja era aigua, i era com diu la Montse, ni menjar, res. O sigui, arribant al pavelló aquell abans d'arribar a Sils, no, a Mallorquines, que vaig poder entrar al lavabo i la germana es va canviar, i la Gado ja va haver de plegar amb hipotèrmia. En allà va ser, vaig menjar un tall de xocolata que me va donar algú, però és que de la motxilla, res. I així, tot el rato. Oriol? Tela l'any passat. Tela. A més, vam arribar, em sembla que 8 o 10 descalços. Sí, molt pocs érem. Jo el meu pare i, bueno... Jo també vaig arribar. Va ser arribar a Santa Coloma, estaven els carrers buits. Una cosa que no havia vist mai. Es deien, tira, tu tira. Vam acabar a l'església i no havíem trobat ningú del poble. Va ser una cosa... I a més em va acompanyar un amic meu de la universitat, de Mallorca, que era el primer any que feia el Pelegrí. Clar, imagina't l'any que li va tocar, va acabar, va dir, què, com t'ha anat? Diu, ja no tornaré més, De fet, va ser el primer any que, des de fa molts anys, que a Santa Coloma l'única autoritat que va rebre el pare Pelegrí va ser l'alcaldessa. És a dir, la resta d'autoritats que acostumen a venir a rebre el Pelegrí tampoc hi van ser, no? Aquesta arribada solitària que van fer molts pelegrins quan van arribar a Santa Coloma. I vaja, la tornada de l'any passat recordarà una mica l'anada i la tornada d'aquest, del 2021, perquè clar, eren el pare Pelegrí i 5 persones. Sí, i bueno, com anys enrere és el que t'he dit. I l'any passat va ser el mateix.
I aquest any tornarà, i esperem que l'any que ve, Esperem. l'any 2022, sigui bo. Jo recordo que anàvem amb el cotxe de darrere, nosaltres, però anàvem fent fotos i anàvem informant al Facebook, de la ràdio, de la televisió, com anava la cosa, i era això, la imatge del pare Pelegrí i 5 acompanyants. Nosaltres ho seguíem des de casa també, perquè a vegades també ho transmitiu i ho veiem, i era horrorós, Ja veníem, perquè clar, anant cap allà estàvem tots allà, però era horrorós. Amb la conversa que hem tingut fins ara ha quedat clar que sou persones que sentiu molt aquesta tradició del Pelegrí. Vull que m'expliqueu el perquè, el rerefons de tot plegat, perquè sé que tots teniu un motiu que us ha enganxat aquesta tradició, els avis, els pares, el que escoltàveu quan anàveu a l'escola, no sé ben bé què us ha enganxat a vosaltres i per què la teniu tan aferrada a vosaltres. Nosaltres mos ha enganxat, és que jo ja no, només de parlar d'això se me posa un nuc. Nosaltres mos ha enganxat des de la família, des de petits. Des de la meva mare, que portava 30 anys descalça, els meus oncles que van ser pelegrins, tot. No sé, és com, no sé, és tossa, saps? És molt emocionant perquè és el que hem viscut des de petits. Jo, per exemple, jo me'n recordo que jo volia anar a seguir el Pelegrí des de petita, des de quan vaig tenir coneixement, com que la meva mare jo la veia sempre vinguent de seguir el Pelegrí, que la meva àvia li preparava l'aigua amb sal per posar-li perquè sempre anava descalça, jo sempre havia tingut això. I no hi havia anat mai. I la meva mare me deia, tu no iràs a seguir el Pelegrí fins que no tinguis 18 anys i tu sàpigues per què vas a seguir el Pelegrí. Si tens una promesa o alguna cosa, però si no, tu no vas a seguir el Pelegrí. I quan hi vagis, la primera vegada que hi vagis, iràs en fandilla, com se t'he d'anar, com abans anàvem nosaltres. I amb bambes, evidentment, perquè si no ja era normal, però sempre m'ho havia dit la meva mare, sempre. I bueno, i la meva mare ho va prometre per mi, i jo quan vaig començar, doncs ho vaig prometre per la meva filla. Per tant, el primer Pelegrí va ser en faldilla i amb 18 anys. Sí, en fandilla. Me va fer anar la meva mare en fandilla i me va dir, si no vas, tu en xandall no vas, perquè això no és una excursió. Això és un vot del poble, i això és una promesa que tu fas. I si tu tens d'anar a seguir el Pelegrí és perquè tu ho promets per alguna cosa. Si no, no hi vas. I ja està. Si vols anar a seguir el Pelegrí o vols anar a fer una excursió un altre dia, hi vas per la teva compte. Això ho tinc gravat. Joli, jo sé que el teu vincle també és emocional i també és familiar. També. Jo era de part de l'àvia. I també a casa, com que ells venien a casa a dinar o així, ja a la que passava a Nadal, parlaves, o aquí diuen qui és pare Pelegrí, o no sé què, o jo els hi preguntava coses, i això, clar, però de petita. Jo és que era la mare em diu, és que eres com un corcó, vinga Pelegrí, i nerviosa, i m'ha dit, no, ma mare, sobretot digues, que tu ets devota, és que soc devota de Sant Sebastià, és que ho porto dins, no sé, no... I hi ha una cosa molt maca, que no sé si ens explicaràs, que és el tema de la campana. Ah, sí? Això ho vaig explicar també a Eterna Promesa. Jo és que quan l'àvia Pepeta, quan el Pelegrí entra a Tossa, la campana que se sent de la capella de Sant Miquel, sí. Sant Miquel, ella era la que tocava. I clar, la meva germana i jo i la meva mare estàvem a baix, perquè el meu pare també seguia, esperant per donar-li l'atxa. I clar, l'àvia Pepeta, ja arriba, ja ve, allò amb el nervi, perquè era com un nervi. Encara no. I clar, ara jo quan entro a Tossa o quan sento aquelles campanes, és el que me'n recordo. Veus la Joli petita amb l'àvia? La Joli petita i l'àvia Pepeta allà amb els guants posats i apretant fort per tocar la campana. I és la part més que m'emociona a mi. És molt maca. Oriol? Bueno, jo ja t'ho he dit abans, vinc de família que han anat descalços tots i des de ben petit que els esperaves al Molí o a Can Noguera, on te sigui, i ja ho veus. I ma mare també m'ho ha dit sempre, fins que no sàpigues, entenguis el que és el pare Pelegrí, el pelegrinatge, no el faràs. I bueno, un any vaig començar-lo a fer, però jo sempre he anat a davant, acompanyant els descalços, sempre. I no és el mateix el pelegrinatge davant del pare Pelegrí que darrere. I bueno, coses de la vida, coses personals, un any dius, aquest és el meu any, i em vaig descalçar. I bueno. Doncs no sé si voleu afegir alguna coseta més, alguna anècdota que vulgueu afegir, o alguna reflexió també d'algun any o de fins i tot d'aquest 2021 que tant en parlarem. Jo d'afegir no, el que sí que m'emociona molt, com deien jo i ella les campanes, jo el que m'emociona molt és quan estic al Socors, que estàs allà esperant, o quan he anat els 2 anys descalça, que estic a dintre el Socors,
El que m'emociona molt és la cançó del Pelegrí, perquè és una anècdota, diguéssim, no és anècdota, és el que ens reflexa a nosaltres, és que anem a seguir-lo per vot, diguéssim, perquè són de nets a pares a fills. I això és com, no sé, jo no la puc cantar. Jo m'adonen a mi el paper i jo no el puc cantar. Vosaltres igual? Jo, sí, hi ha talls que sí, hi ha talls que no, però ara com que també tinc a la Gàdor al cantó, perquè a la Gàdor no hi havia anat mai a escriure Pelegrí, i també fa 3 anys que també ho fa des de... Clar, i ho ha viscut com de mi, i el primer any que hi ha anat ja has volgut seguir-lo descalça, i ella és la que veus que sí, que amb la cançó i el... que ve tot el... És molt emocionant. Tan maca, la cançó. La cançó dels pelegrins. Quan estàs allà al costat del Sucosa, allà on ens reunim els descalços, i veus els homes del poble plorant, cantant així, és una cosa indescriptible. És que has de ser del poble per sentir-ho, realment. Com ho expliques tu a fora, això? Perquè això m'ha passat molts cops, saps? Ho saps. Jo què sé, fa 2 anys que tenia un examen per l'època del Pelegrí, que li deia a la professora, no he pogut estudiar, perquè ja cal que t'inventis una excusa molt maca. Doncs mira, senta-te que t'explicaré una història, no sé si t'ho creus... Vaig suspendre. Vas suspendre. L'excusa no va... Bueno, l'excusa o el motiu. Doncs moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres, per aquest testimoni de fa molts anys, la Montse, 26 anys. 24 anys que segueixes el Pelegrí, cert? I 2 de descalça. Bueno, i a part, també amb el meu cosí també hi vaig anar-hi, i encara no és això, i amb el meu oncle, bueno. La Ioli, 28 anys seguint el Pelegrí i tu, Oriol, també 7 anys seguint el Pelegrí. Moltíssimes gràcies per haver estat aquí avui amb nosaltres i vaja, aquest any el 21 serà complicat, però esperem el 22 ja poder-lo anar a seguir tots i tots. Jo el que només vull dir és una cosa, que sisplau, aquest any no es podrà fer per els motius que siguin, però que l'any que ve si ho podem fer-ho, que hi vagin els que tinguin d'anar-hi, que hi vagin pel vot que tinguin de fer, que vagin per lo que tinguin, per lo que ells sentin, no perquè sigui una excursió, no perquè vagin criatures petites. Si volen fer-ho, que hi vagin un altre dia, però sisplau, el vot és nostre i que m'ho deixin fer com Déu mana. Voleu afegir alguna cosa de més? 100%. Doncs moltíssimes gràcies i ens anem veient pel poble. Doncs, nois, emocionant la conversa que hem pogut tenir ara amb pelegrins i pelegrines, sobretot al final, el tema més emocional, més familiar. Sí, pell de gallina, fins i tot un xic de llagrimeta, perquè, ostres, això del Pelegrí és una cosa molt nostra i ho tenim interioritzat i ho portem allò a flor de pell des de ben petits. I a més amb aquesta música de fons que ens ha posat en Marco, de la cançó dels pelegrins. Doncs sí, la veritat que és molt emotiu, a més 3 generacions diferents també, l'Oriol és de la meva edat, i la Iolanda i la Montse ja fa més anys que el fan. I, bueno, com sempre, al final l'objectiu principal d'aquest any quin és? Que es compleixi el vot del Pelegrí, no? El nostre vot es pot complir altres anys i es complirà, però aquest any, sobretot, objectiu complir el vot del poble, un vot diferent, igual com hem comentat amb la processó, però que s'ha de complir i és obligatori complir-lo. És l'única cosa obligatòria del 2021 a hores d'ara. I que també ens va dir el síndic que el vot del poble es compliria. Exacte. Fos quina fos la situació. I això és l'important. Nois, i ara estrenarem una secció. O recuperem una secció que ja vam fer durant el confinament. Jo crec que és això. Jo crec que la recuperem, la secció, i li donem... Però ara li posem nom. Exacte. La maquillem. Estrenem o vaja, recuperem Tossencs pel món. Reestrenem, va, m'agrada, t'ho compro. Reestrenem, Marc, Tossencs pel món i agafem l'avió i ens anem fins a Gal·les. Sí, i allà hi trobarem... Bé, anava a dir una família, però diria una parent. Ja li preguntaré sobre això, doncs. Sí? Ens ho expliqui ella, si et sembla. Vinga, va. Anem a saludar la Montse Ribas, que ens està esperant a casa seva, a Gal·les. Doncs ara anem a estrenar, vaja, o a començar una secció que està inspirada en conèixer tossencs que tenim pel món. És una secció que, vaja, ens ha vingut molt bé, ja que hem tingut una publicació a Facebook en un grup que es diu Tu no ets de Tosses, sí, on un usuari de Facebook va escriure un post preguntant que, vaja, els tossencs quins eren, on eren els tossencs que hi ha pel món. I va ser una publicació que l'ha comentat moltíssima gent, i entre aquesta gent que va comentar la publicació hi tenim la nostra convidada d'avui, la Montse Ribas. Montse, bona nit, com estàs? Hola, bona nit. Bé, i vosaltres bé?
Estem aquí bé, una mica preocupats per la situació actual, entenc que tu també, però vaja, intentant doncs, també amb aquestes estones de programa fer-ho passar a la gent el millor possible. Escolta, tu ets de Tossa, ets tossenca, tot i que fa molts anys que no hi ets. Explica'ns, abans d'anar al país on ets, quina era la teva relació amb Tossa abans de que marxessis? Bueno, jo vaig néixer a Tossa, la meva família és d'aquí, i vaig estudiar aquí a Tossa, llavors em vaig anar a Barcelona, vaig fer la carrera universitària i vaig estar treballant a l'Ajuntament un temps, uns anys. Vaig estar involucrat amb la creació de les brigades verdes per al reciclatge del cartró, del vidre, de les llaunes aquí a Tossa i bueno, la meva vinculació, tinc la família a Tossa, tinc els amics a Tossa i encara que visqui a l'estranger, porto Tossa al cor. Escolta, ara et faré una pregunta que segurament te la faria el meu company Artur, si estigués aquí al costat meu, i és de quin cant ets, perquè la gent que t'està veient des de casa et situï. De Can Ditu. De Can Ditu, i crec que l'Artur també és de Can Ditu, per tant aquí ja tenim una connexió també amb el programa tot plegat, eh? Sí, m'ho va dir, sí, a més coneixo la mare, coneixo l'àvia, clar, som de família. Escolta, entrem en el tema de les brigades verdes. Tu vas ser-hi durant els anys 92 i 93. Què en recordes d'aquella etapa? Perquè és un tema, el del reciclatge, el anar contra el canvi climàtic, que ara se'n parla més que mai. Bueno, la veritat és que és un projecte maco, perquè no hi ha només per intentar reduir les bessures, no? Les bessures que es llencen o que es cremen. Era també involucrar el jovent de Tossa. Ho vàrem fer-ho amb la parella del veterinari que estava a Tossa en aquell temps, la Rossi, i llavors vàrem involucrar joves de Tossa que varen voler venir i teníem la furgoneta de les brigades i anàvem els dijous al vespre i t'he dit fins de tard, poder eren fins a les 4 del matí, a recollir cartró i llavors el portàvem a la deixalleria, on estaven allà, hi havia uns containers grans i el portaven allà. I clar, era per conscienciar més a la població de reciclar. Quina bona feina. Escolta, també ens has dit que vas néixer a Tossa i que vas anar a estudiar a Barcelona. Explica'ns una mica què vas estudiar i què et va portar a la capital catalana. Bueno, vaig estudiar la carrera de Biologia a la Universitat Autònoma. Vaig acabar l'any 91. Bueno, vaig acabar l'any 90, però me va quedar una assignatura. I llavors el que vaig fer, vaig tenir l'oportunitat d'anar a l'estranger i vaig estar a Brighton per aprendre l'anglès. Em vaig anar a treballar en un cinema. La cosa va ser que en aquest cinema els que treballaven allà eren espanyols o mexicans, o sigui que el meu anglès no havia gaire. I a més els anglesos eren una mica més reticents estic parlant de fa anys, d'ajuntar-se amb nosaltres. O sigui que inclús a les festes que anàvem eren tots espanyols o mexicans o així. I llavors quan vaig acabar, aquí a Bacenta vaig conèixer la parella que vaig tenir, el pare dels meus fills, i vaig aprendre una mica l'anglès. Llavors vaig tornar cap a Tossa. Clar, però vaja, vas tornar cap a Tossa, però quan la teva filla tenia 3 anys, vas anar a viure a Gal·les i després de 23 anys encara hi sou. Explica'ns una mica com va anar aquest canvi de vida, aquest canvi de lloc, i no sé si quan vas marxar llavors també et pensaves que t'estaries 23 anys. No, perquè el meu anglès no era pas gaire bo, parlava com un índio, o sigui, res, fatal, perquè clar, havia estudiat francès a l'escola i me'n vaig anar, la meva filla la Laura tenia 3 anys i amb el Toni, amb el que vivíem, doncs vàrem venir cap aquí, cap a Llanelli, on encara visc. I el meu contracte era d'1 any, però poder vaig fer impressió a l'empresa, no sé, mira, encara hi soc, fa 23 anys que treballo encara per al mateix lloc i després del primer any me van renovar per un altre any i llavors a l'estar allà 2 anys ja em van fer fixa i encara hi soc.
es van donar compte a Gal·les que la gent de Tossa val, i et van renovar, la gent de Tossa val i els de Candito també. Escolta, ens has dit que et van agafar en una empresa de llanell a Gal·les. Explica'ns què fas en aquesta empresa i vaja, entenc que també és una mica alguna cosa relacionada amb el teu camp, amb la biologia, amb la ciència, amb els laboratoris. Sí, treballo en un laboratori i estic al Departament de Química Inorgànica. I faig anàlisis de les aigües de rius, d'estuari, a l'aigua del mar, de sediments del mar, per diferents tipus de determinants. Llavors, el que mirem nosaltres és que els nivells que trobem siguin estables i que no hi hagi un detriment per l'ecosistema. Entenc que seria equivalent al que aquí és l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua. Seria equivalent, més o menys? No estic segura, però potser sí. Clar, entenc que la feina és per garantir la seguretat pública, donar certificacions de qualitat, o quin és l'objectiu de l'empresa? Al final, què és el que acabeu fent, l'objectiu final? A veure, el que fem és que, per exemple, els rius, nosaltres el que analitzem són les mostres d'aigua de tot Gal·les. Llavors, si, per exemple, hi ha algun abocament industrial o algun abocament que és un abocament agrícola i que anés a les aigües i que, per exemple, se trobessin molt de peixos morts, doncs llavors nosaltres faríem una investigació i analitzant aquestes aigües, les aigües d'aquest riu, i llavors miraríem en quin punt hi ha hagut aquest abocament i llavors s'aportaria al jutjat als que fan aquests abocaments il·legals. Entenc que hi ha molta feina i a més també un canvi de mentalitats, d'allò que, com dèiem, s'ha fet tota la vida i ara s'ha d'aturar, per allò que dèiem també de l'any 92, evitar els efectes del canvi climàtic i impulsar aquest canvi de mentalitat també en totes i tots nosaltres. Una pregunta, així per curiositat, en general, com és la qualitat de l'aigua de Gal·les? Bueno, la qualitat de l'aigua és bona, està bé. Quan més t'acostes d'una ciutat, llavors hi ha el perill que hi hagi més contaminació, però aquí és un lloc que plou molt, hi ha molta agricultura i llavors això és potser a vegades el que posa en perill, però per lo general, com més t'acostes a una ciutat, està més compromesa la qualitat. Escolta, m'has dit que treballeu, tot a Gal·les, i entenc que treballeu pel govern. Jo no sé ben bé aquí què ens podràs dir i quin serà el teu límit a l'hora d'opinar, però com ha estat la gestió de la crisi, la gestió de la Covid a Gal·les i com la diferenciaries també amb la gestió que s'ha fet aquí? Aquí la qüestió és que segurament, a diferent del que ha passat a l'estat espanyol i a Catalunya, aquí Gal·les ha anat diferent d'Anglaterra, diferent d'Escòcia i diferent del nord d'Irlanda. Aquí, ara, les noves normes també hi ha molt de casos, moltíssims, més dels que hi havia al març, i el govern de Gal·les ha decidit fa uns dies que tots els restaurants i els bars se tanquin a les 6 de la tarda i que no puguin vendre alcohol. A Anglaterra, al contrari, allà els restaurants estan oberts fins a les 10 de la nit i les botigues poden obrir les 24 hores. Hi ha gent que està d'acord i hi ha gent que està en contra, però molta gent està d'acord perquè diu que s'ha de fer alguna cosa per posar una mica de control amb la situació. De cara al Nadal, em sembla que és del dia 23 fins al dia 27, les famílies se poden reunir fins a 3 famílies en una casa, però també he escoltat que si els números continuen pujant, que posarien un confinament de 25 dies quan s'acabés el Nadal. La pandèmia, com jo l'he seguida que s'ha fet a l'Estat i a Catalunya, és que el govern espanyol ha sigut el que ha posat les pautes del que s'havia de fer. I aquí a Catalunya jo crec que s'ha fet millor que no a altres parts. No sé ben bé qui ho ha fet millor o no, però... És difícil avaluar, i més encara quan la cosa està en marxa. Has parlat, Montse, de Nadal i de famílies. Entenc que tu
vaja, la família de Tossa també la visites o la visitaves cada any i entenc que també diverses vegades durant l'any. Què ha passat aquest any? Com us ho fareu? Com ho porteu això? Perquè entenc que també aquestes èpoques de Nadal són com allò de l'anunci, no? Volver a casa per a Navidad. Bueno, aquest any és raro i encara que volgués venir les complicacions són grans. Has de fer una prova PCR abans de marxar, l'has de presentar a l'aeroport 72 hores abans de volar i és complicat. I a més la prova l'has de fer en un laboratori que igual te costa 90 lliures, que són com uns, no sé, 95 euros o 100 euros per persona i és complicat. Llavors, jo soc d'un grup al Facebook que es diu Catalans a UK i tothom està dient que el millor és anar per carretera perquè hi ha menys controls, més que amb l'avió, però aquest any ho farem, jo crec que serà per al WhatsApp, no? Ens trucarem pel WhatsApp i tindrem una conversa així. Serà un Nadal online aquest any. Sí, com moltes coses aquí ara. Hi ha molta gent que ha descobert que treballar des de casa és el que els interessa més. Hi ha empreses que han vist que estalviaran molts calés en lloc de llogar un lloc, unes oficines, ho poden fer-ho des de casa i jo penso que aquest serà una mica el futur, almenys a curt plaç. Montse, mundialment s'assenyalen en el calendari les dates de Nadal, però aquí Tossa, a més, després de Nadal, també assenyalem i en vermell al calendari els dies 20 i 21 de gener. I són uns dies 20 i 21 que tu també has acostumat a venir aquí a Tossa a passar. No sé com ho porta això, una tossenca que acostuma a venir pel Pelegrí, aquest any no poder venir. La veritat és que a mi el Pelegrí és una de les tradicions que més m'agrada i també tinc que dir-te que les trobo molt a faltar. Ja no només el Pelegrí, sinó, per exemple, el Sant Jordi, el Sant Grau, són tradicions maques. Però el Pelegrí vaig venir aquest any per fer el Pelegrí i va ser espectacular. O sigui, tot el que va passar, començant per el temporal aquell d'escuma, que jo no ho havia vist mai a la meva vida i no sóc l'única. I llavors anar a seguir el Pelegrí i tenir que parar mig camí perquè de fred, Bueno, jo no vaig ser l'única, però vull dir que hi va haver una cosa que va ser excepcional des del principi. Però els anys que he vingut és una de les edicions que més m'agrada, però ja m'has dit que aquest any serà diferent. Bueno, l'any que ve serà diferent i llavors miraré a veure com se fa i jo miraré des d'aquí, que és el que faig sempre. Tu tens germans a Tossa? Sí, tinc tres germans. Tinc nebots i nebots. No, ho dic perquè no tinguis alguna sorpresa el dia 20. Vull dir que no sigui el cas, que hagis de venir corrents des de Gales. A veure. Que no sigui el cas. Montse, jo sé que tens família a Tossa i sé, perquè ens ho han dit, que segueixen el programa tot plegat i vaja, et deixaria ara que també et dirigissis amb ells. Has dit que per Nadal, d'aquí uns dies, fareu aquests Nadal online, però vaja, crec que ara també és un moment maco perquè et puguis dirigir a ells i també, vaja, parlis una mica amb la família. Sí, bueno, els meus germans, en Dani i la Carme, en Carlos i la Susi, en Joan i l'Adela, i els meus nebots i nebodes i la meva mare, i els meus amics, que saben qui són, molt bones festes de Nadal des del país de Gales i una forta abraçada i esperem i desitgem de tot cor que el 2021 sigui molt millor que no pas aquest any i sobretot que vingui carregat de molta salut. Doncs, Montse Ribas, una de les tossenques que tenim pel món, que no en tenim poques, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres i res, una abraçada forta de Tossa fins a Gales. Moltes gràcies i bones festes per tots vosaltres. Igualment. Nois, interessant la conversa que hem pogut tenir amb la Montse. Anava per un contracte curt i ja hi porta uns quants anys. Això són aquelles coses típiques de la vida que passen a vegades, que no t'ho esperes unes coses, tens unes expectatives d'unes altres i de cop i volta et gira la truita i allà et quedes. Doncs sí, a més, un altre país que podem posar el tic a la llista, Sí, sumar-li a Mèxic, Estats Units, un dia hem de posar un mapa del món i posar això, xinxetes... Hem estat a Singapur, a Hawaii, a Mèxic, a Estats Units, ens en deixarem algun segur. A Cuba, a Panamà, Itàlia. Hem estat a molts països. No me'n vull deixar cap, però... I a Gales no hi havíem estat, per tant,
en aquesta llista... I encara ens en queden alguns més per visitar, eh? Sí. Nois, ara no marxem tan lluny, anem fins al Parc de Sarriera, concretament fins a la depuradora, on hi tenim en Rodri. Sí, que també té una mica a veure amb el que parlàvem amb la Montse. La Montse es dedica a tot el tema de l'aigua i tal, i en Rodri també. Per tant, anem ara fins a la depuradora de Tossa de Mar amb en Rodri perquè ens expliqui, vaja, què passa allà. Rodri, què tal, com estàs? Hola, bones. Bé, home. Avui ens has fet venir fins a la depuradora de Tossa. Sí. Explica'ns per què avui la secció l'especialitzarem, la centrarem en aquest punt del poble. Sí, crec que és interessant saber una mica el funcionament d'una depuradora, ja que és una que alguns hi hem anat de petits, alguns no ens en recordem, però què passa amb l'aigua un cop marxa per la pica, un cop marxa pel desaigua? Què passa amb aquesta aigua? Doncs ara descobrirem amb en Joan, amb en Rodri, què passa amb l'aigua quan, vaja, ja no la veiem més per casa. Rodri, com començarem l'explicació d'avui? Perquè ara ens trobem, crec, en un punt inicial, no?, d'aquest curs d'un cop l'aigua surt. Bueno, una mica per centrar-nos, ¿vale? La depuradora de Tossa es va construir el 1980, crec que és de les més antigues de la Costa Brava, no la que més. I, bueno, al cap dels anys sí que s'han fet algunes modificacions, però, bueno, està equipada per tractar aproximadament uns 5.000 metres cúbics d'aigua al dia i això equivaldria a uns 20.000 i escaig habitants. Vale? Llavors, l'inici de la planta en si no començaria aquí. Començarien els bombaments, en els pous de bombament, on es recullen totes les aigües residuals que van de les nostres llars, dels hotels, etc., però també de la xarxa de clavegueram, de pluvials. Llavors es recullen totes en un pou i hi ha uns bombaments que ens impulsen l'aigua aquí a la planta, a capçalera. Capçalera de planta seria aquest edifici blanc que veiem aquí. Això s'anomena el pretractament. Què es fa en aquest pretractament, Rodri? En aquest pretractament hi ha unes reixes que separen la brossa més gruixuda, tipus plàstic, bastoners, tovalloletes... Que ja no hauríem de tirar, no? Que ja no ho hauríem de tirar, però us sorprendríeu de la quantitat mensual, les tones d'aquest residu de garballament que en traiem. Seguidament, l'aigua passaria per aquest canal amb una aireació on es separaria la sorra més grossa de l'aigua. La sorra aniria al fondo, també se separaria, i l'aigua continuaria per aquest canal. És a dir, arriben aquí aquesta primera fase de distinció entre aquells elements més gruixuts, més grans, i després segueix el seu curs i hi ha una altra fase de distinció entre la sorra i l'aigua. El que es pot separar mecànicament, el que es pot separar per gravetat, el més gros, quan diguem sorres és que efectivament són les sorres. Llavors, després passa amb un altre tractament, que seria la decantació primària. La decantació primària es faria en aquest tanc i un altre igual que tenim aquí al costat, a davant. Com veieu, està fora de servei. Ara més endavant explicaré per què. Però què passa aquí? L'aigua s'està anant en aquests tancs, s'està un temps llarg, determinat, i fa que els sòlids en suspensió, per gravetat, vagin al fondo. Hi ha una primera separació física. D'acord. Llavors, del fondo, aquestes substàncies es separarien i l'aigua sobreeixiria i passaria al tractament biològic, que seria el tractament més important, que és el que anirem a veure ara. Per tant, Rodri, un cop explicada aquesta primera fase de quan l'aigua i tot el que arriba aquí arriben a la depuradora, anirem ara a parlar del tractament aquest biològic que dius que és el més important. Del més important, sí. Doncs, què et sembla, si anem o hi ha alguna cosa més a explicar en aquesta zona d'aquí? No, ja podem anar-hi. Doncs som-hi, anem ara a una altra zona de la depuradora a veure aquest tractament biològic. Rodri, anem avançant de fase a la depuradora, ara ens trobem a la fase del tractament biològic. Sí. Explica'ns, què passa aquí? Aviam, després de la decantació, entre cometes, perquè aquí no es fa primària, l'aigua ve en aquest reactor biològic. Aquest reactor biològic, l'aigua aquesta que surt del primari es mescla amb això que veiem de color marró, que s'anomena licor mixta. Què és aquest licor mixta? És una barreja de l'aigua residual
dels bacteris que s'encarreguen de degradar, o sigui, de netejar aquesta aigua i dels agregats que formen. Val. Què els hi cal a aquests bacteris per viure? Doncs com a nosaltres. 1. Ens fa falta alimentar-nos, ens fa falta menjar, que en aquest cas seria la matèria orgànica que volem eliminar de l'aigua. Número 2. Respirar. Com els hi donem aire a aquests microorganismes? A través d'aquestes turbines. Molta gent diu que això són unes trituradores de la merda... Qui ens ho va dir, això? Te'n recordes? El nostre excompany Hugo Moreno ens ho va dir, eh? Hugo, un saludo. Sí. No. Això, en aquest cas, té dues finalitats. Una, que aquesta mescla sigui homogènia. 2, donar aire a aquests microorganismes perquè facin el seu metabolisme i perquè netegin l'aire. Llavors, aquí, tots aquests microorganismes es van reproduint i morint a una velocitat molt alta i es formen aquests agregats, es forma aquest fang. Què volem? Que a la tercera fase, que explicarem després, separar aquests agregats de l'aigua ja depurada, ja que aquests bacteris l'han depurat. Val. Per tant, ara ens som en aquesta segona fase, la fase biològic, no? del tractament biològic. Has aclarit una cosa important, que quan a vegades anem a buscar gossos a la gossera o passegem per aquí, comentaris que es fan que ara es deixin de fer, ara ja en coneixem tots una mica més. I vaja, no sé si m'has d'explicar alguna cosa més d'aquesta fase o recordar alguna cosa del que hem vingut dient fins ara. Sí, dues cosetes vull recordar. Abans us he explicat que la decantació primària està fora de servei, està bypassada. Ara us explicaré la raó. Si estigués en marxa, aquesta separació que es fa eliminaria gran part de la matèria orgànica i llavors la que arribaria aquí no seria suficient perquè aquests bacteris poguessin dur a terme el seu metabolisme. Vale? I volia comentar una altra cosa. Endavant. Com us he dit abans, aquesta depuradora és de fer als anys 80. Aquest reactor biològic és d'aquelles dates. I té un problema molt gran, sobretot a l'estiu. A l'estiu, com ja sabem, hi ha molta més gent aquí al poble que ara a l'hivern. Sí, passem de 5.000 a 50.000 gairebé, Rodri. Llavors, aquestes turbines no donen suficient oxigen en aquests microorganismes perquè es doni a terme aquesta depuració. Llavors se li ha de fer una addició extra amb uns aparells que es diuen flowjets i amb oxigen líquid que s'injecta directament. Per tant, és allò que dèiem, d'una depuradora que es va fer als anys 80, ara estem a l'any 2020, tot s'ha crescut, hem vist també incrementada no només la població a l'hivern, que també, sinó sobretot la població a l'estiu, que vaja, es quadriplica o vaja... Aquestes depuradores de la Costa Brava és un dels problemes que pateixen. Que el volum o l'increment d'aigua que han de tractar entre hivern i estiu és molt i molt gran. I aquest problema es pot agreujar, és greu, pot provocar problemàtiques en el si del dia a dia del municipi en un futur o en un estiu? Aviam, sí que és cert que a l'estiu és més complicat tractar l'aigua que te surti amb una qualitat òptima, tot i que es fa sempre i això està garantit. Però els tècnics com jo hem d'estar molt més a sobre, hem de treballar-hi molt més, hem de fer moltes més analítiques. El consum energètic de la planta, que és un dels costos més importants, s'incrementa molt, però amb els anys d'experiència nosaltres ja un xic abans de Setmana Santa ja comencem a preparar aquestes plantes per quan arribi el boom de Setmana Santa i més endavant el boom de l'estiu. Important això que has dit, de la diferència també, que també es nota aquí a la depuradora durant l'estiu i l'hivern. Rodri, no sé si vols comentar alguna coseta més del tractament biològic o ja passem a l'altre tram? No, jo crec que ja ho hem explicat tot. Sí. Llavors, del tractament biològic, aquest licor mescla, com he dit, se'n va als decantadors secundaris, que és el que seguidament veurem i explicarem com funcionen. Doncs anem ara a conèixer aquests decantadors secundaris que ens explicaran Rodri. Rodri, ara ens trobem en una altra fase de la depuradora. Explica'ns on som. Aviam, això és la decantació secundària. Venim del tractament biològic, on els microorganismes han depurat aquesta aigua, han degradat aquesta matèria orgànica. Però com hem vist,
era una mescla de fang. Recordem, aquesta mescla és una mescla de bacteris, de subproductes que formen agregats. D'aquest reactor biològic, que és el que acabem de veure, passa en aquest decantador secundari, que funciona exactament igual que el primari que he explicat abans. Entra l'aigua i per gravetat aquests agregats que he explicat són més densos i van al fondo. Per tant, per dalt sobreeix aquesta aigua que anomenarem aigua depurada. Rodri, l'aigua depurada que anomenes és aquesta que ara podem veure els espectadors, eh? Sí. Aquesta aigua que estem veient és aigua depurada, ja assoleix els paràmetres que comprovem, ja està dins de la legalitat i és apta per abocar en el medi receptor. Aquí a Tossa el medi receptor és el mar, aboquem aquesta aigua depurada al mar. Rodri, dit això, aclarit aquesta altra fase de la depuradora de Tossa, no sé si vols matisar, igual que hem fet allà, algun altre concepte, alguna altra cosa que vulguis que quedi clara per totes les persones que ens veuen des de casa. No, com ja he dit, aquesta aigua és òptima per abocar al medi receptor i això no és perquè jo t'ho digui i t'ho hagis de creure, no. Els tècnics de laboratori, els tècnics de procés, estem molt a sobre d'aquesta aigua, de tot el procés, perquè aquesta depuració sigui òptima i vagi amb unes garanties òptimes que estan establertes per la llei, vagin en aquest medi receptor. I en aquest cas jo us garanteixo, perquè hi treballo, que es compleix sempre. I a més no és una cosa de 2 dies. Entenc que és una anàlisi constant, diari, molt rigorós. No, dia a dia no, és constant. Hi ha paràmetres que els tenim monitoritzats en continu, contínuament. I a la mínima que salta, sobrepassa algun llindar o hi ha alguna cosa que no funciona, sempre tenim un marge, llavors nosaltres actuem perquè continuï sent òptima aquesta aigua. Rodri, no sé si vols afegir alguna cosa més d'aquest tram o ja anem al darrer tram, que també és important d'explicar. Sí, separar també, com he dit, aquesta aigua depurada pot anar a medi receptor, però aquí a Tossa tenim una cosa que es diu el tractament terciari. Segur que heu sentit a tots els polítics parlar-ne, tractament terciari, aigua regenerada... En l'últim ple en vam parlar, també. Sí? Vale. Llavors, una part va a medi receptor, una part, que si nosaltres volem, va en aquest tractament terciari que després de fer-li, en aquesta aigua li podem donar un nou ús no potable. Doncs anem a comentar aquest altre element que tenim aquí a Tossa? Sí, anem i burlancem. Doncs vinga, som-hi. Rodri, ara per tal de, primer, garantir la distància i després poder observar allò important que hem d'ensenyar, no sortiré jo en pantalla i tu pràcticament tampoc, Rodri? No, ara no surto, ara m'esmunyiré per aquí, per la càmera. Ara ens trobem a sobre de lo que és el tractament terciari o el mòdul de tractament terciari, que al cap i a la fi és com una mini depuradora que li fa aquest tractament addicional perquè aquestes condicions siguin encara molt millors que les condicions de depuració que ja hem assolit, que ja he explicat. De què consta aquest tractament terciari? Tenim aquí 2 tancs, aquest d'aquí que és més petit i aquest d'aquí que és una mica més gran. Són els tancs de coagulació-floculació. Aquí s'addicionen uns productes químics perquè aquestes micropartícules dissoltes que no es veuen, aquestes partícules col·loidals, que encara els donen una mica de terbolesa en aquesta aigua, les puguem eliminar perquè encara sigui molt més clara. Llavors aquests productes químics fan que formin agregats una mica més grossos i que, igual que en els 2 passos que he explicat una mica més abans, amb un decantador lamelar, que seria això, per diferència de densitat, anessin al fondo i sortís l'aigua encara molt més neta per aquí dalt. Seguidament d'aquí, encara volem una aigua molt més pura. I què li fem? Es passa per un filtre de sorra. Aquí tenim el filtre de sorra, aquest filtre de sorra, que el que fa és això, filtrar molt més aquestes micropartícules que poden quedar en l'aigua. Aquí hi ha la terbolesa
és super baixa, tenim una aigua super poc tèrbola, però què és el que volem a part? Els microorganismes patògens que puguin quedar en aquesta aigua, eliminar-los. Llavors, en aquest tractament terciari hi ha un sistema combinat per desinfectar l'aigua. Número 1, amb hipoclorit sòdic, és un desinfectant. Número 2, amb llum ultraviolada. Aquesta aigua que ja surt del filtre de sorra passa per aquestes canonades que tenim aquí baix i hi ha 2 grups de làmpades d'ultraviolats que acaben de fer aquesta desinfecció. A partir d'aquí ja s'emmagatzema amb un dipòsit i ja podem fer servir aquesta aigua per a aquests usos no potables. En aquest cas seria la infiltració i el rec del Parc de Sarriera i després tota l'aigua que va cap a la xarxa d'aigua regenerada, que explicarem un altre dia, que s'utilitza per rec de jardins, el rec i la neteja viària, neteja d'algunes instal·lacions com la gossera o com Nora, les escombraries, etc. Doncs Rodri, no sé si vols afegir alguna cosa, però vaja, crec que avui ha estat una secció d'allò més entretinguda, on hem conegut una cosa més del nostre poble que a vegades, vaja, veiem que tot funciona, però també està bé saber per què funciona. Sí, poca cosa més a afegir. Dir que aquí a Tossa, que tenim aquest tractament terciari, tenim aquesta xarxa d'aigua regenerada, aprofitar-la i espero que a partir d'aquí sapigueu l'aigua que se'n va per la pica, per la dutxa, pel fregaplats, per la claveguera, on te va parar. M'he oblidat al principi, volia diferenciar perquè hi ha gent també que aquí es produeix molta confusió. Aquesta aigua no torna directament a la xarxa d'aigua potable. Aquesta aigua va amb un medi receptor. Volia diferenciar el que és la depuradora, que és el que neteja les nostres aigües de sobres, d'una potabilitzadora. La potabilitzadora el que fa al cap i a la fi és agafar aigua d'un aqüífer, d'un riu o d'on te sigui i donar-li una garantia perquè sigui apta pel nostre consum. No és el mateix en absolut. Doncs Rodri, moltíssimes gràcies una setmana més i vaja, vaig a preguntar a en Marc i a l'Artur si aproven o no després d'escoltar aquesta explicació. Sí, avui és una explicació una mica feixuga, no sé si m'he explicat bé perquè és complicat, però bueno, només que haguem entès una petita part o aquests passos una mica que he explicat abans, doncs jo ja em donaria per satisfet. Clar que sí. Rodri, moltíssimes gràcies i ens veiem d'aquí 15 dies. Vinga, que vagi bé, adeu. I nois, com dèiem, aquest el programa d'avui és el programa més proper a la festivitat de Nadal, els dies 24, 25 i també Sant Esteve. I hem volgut que els tossencs i tossenques que ens veuen des de casa també, fer-los partícips d'aquesta celebració. Doncs sí, ara mateix veurem fotos i vídeos i tot el que ens hagin enviat tossencs i tossenques de la seva decoració de Nadal, tot amenitzat per una Nadala que ens ha enviat una espectadora, una tossenca d'adopció, podríem dir, com és l'Ariadna Garcia, que és la dona d'en Marc Sallés, que ens veu en cada programa. I bé, ella, i juntament amb un professor de l'escola de Sils on ella treballa, ens han fet això, ens han fet una Nadala i ho amenitzarem tot, ho ajuntarem tot i podrem veure aquesta cosa tan maca de la decoració de Nadal. Doncs vinga. Quin Nadal, quin Nadal, quin Nadal boig, en el pessebre tot ha canviat, les mascaretes hauran de portar, els qui vulguin entrar al portal. Quin Nadal, quin Nadal, quin Nadal boig, hauran d'anar-hi amb colles de 6, amb grups bombolla o bé familiars, perquè els deixin entrar quan els àngels ho anunciïn, han d'estar preparats. Mascaretes i distàncies, i en el riu a rentar les mans, i si els reis volen entrar, hauran d'anar-hi abans, que a la duana hauran d'esperar i quarantena faran.
Doncs agraïm moltíssim a en Jordi Latorre, el mestre que ha acompanyat musicalment la cançó de l'Ariadna Garcia, i també a tots els espectadors i espectadores que ens han enviat aquestes fotos d'aquestes cases tan i tan decorades per Nadal. Doncs sí, agrair la participació de tota l'audiència, feia temps que no els feien participar i han respost bé. És veritat. Per tant, des d'aquí, gràcies, i quan tornem a tenir iniciatives d'aquestes, que segueixin participant. Dir que també ens poden seguir enviant les fotografies i els vídeos, com ens faltaria. Clar, que això... D'aquests dinars de Nadal, d'aquests dinars de Sant Esteve... Atípics, també. També atípics, però bueno, és una manera també de veure la família com està passant, diferents bolles. Sí. I un moment, jo crec que l'Ariadna Garcia hauria de venir aquí a cantar el programa perquè té una veu espectacular. Oh, i tant. Nois, ens aixequem perquè podem iniciar el comiat d'avui. Vinga. Però abans d'acomiadar el programa, deixeu-me recordar pels espectadors de la televisió de Tossa, els que ens seguiu des de la televisió local, que ara, després del nostre programa, veureu un vídeo que s'ha fet aquest cap de setmana, en el qual també hi participem nosaltres, que és un vídeo que s'enviarà al geriàtric en suport als residents, també als treballadors que ho han passat força malament durant aquests dies. Doncs sí, el geriàtric està passant una situació molt complicada, molt difícil, i tot el suport que puguin rebre és poc. I si a nosaltres ens diuen, mira, hi ha aquesta iniciativa, nosaltres ens hi sumem. Ens hi hem sumat i ara ja sí, un cop explicat, podem començar a acomiadar el programa. Doncs sí, com heu dit, una iniciativa, qualsevol cosa que es faci al geriàtric, sempre que sigui per ajudar a col·laborar i per estar amb la nostra gent gran, que moltes vegades he repetit durant aquests temps que són la nostra memòria i l'hem de cuidar. I res, com ha dit l'Artur, qualsevol iniciativa disposats a ajudar i a sumar pel que faci falta. I com sempre, sobretot, donar-li les gràcies a la Karen, que sempre està a peu del canó ajudant a qui necessiti en aquell moment. I res, des d'aquí, donar-vos ànims, seguim en una situació greu a Tossa, el Covid. Ara, esta setmana, tenim nit vella, nit bona, perdona, tenim la nit de Nadal, tenim Sant Esteve, ja saps que jo sempre he fet alguna patinada. La gent, sobretot, anem a ser prudents. Si ens podem reunir 10 persones i de 2 bombolles diferents, reunir-nos com a màxim 10 persones i de 2 bombolles diferents, perquè el poble ara mateix està en una situació greu i com no fem i no complim les mesures que s'han de complir, empitjorarem i ja veurem què passa a partir del mes de gener. Per tant, prudència i res, que l'Artur demani sentit comú, que jo no et vull robar les paraules. No, jo començaré dient que avui és dia 21, falten 4 dies per Nadal. Per cagar el tió? No, per cagar el tió. Jo el tió el cagava el 24. El 24 jo cagava el tió. Sí, jo el 25. No, però estem dient el 24. El 24 es cagava el tió. Jo ara anava a dir que falten 4 dies per Nadal i, novament, des del Tot Plegat us volem felicitar al Nadal, us volem felicitar al Sant Esteve. Us tornarem a veure el dia dels Sants Innocents, ens tornarem a veure el dia 28 i no és una broma. Ja en farem de bromes aquell dia. I, escolteu, què us sembla si ja donem la gran exclusiva que tenim per més enllà del dia 28? No estava en el guió, però com ja m'ho fas cada programa, això de dir coses que no estan al guió, no ve d'una. Vinga, va, farem amb música de fons, va. Vinga, va. Carles, et deixo l'honor a tu, que ets el director del programa. Res, us hem d'informar que ens agraden molt Lianza, ens agraden molt les aventures, i en Marc Carrillo, l'Artur Robau i vaja, jo mateix, i també en Marco Emiliani des de Barcelona, Cuento Tot, donarem les campanades per donar entrada al 2021 i acomiadar ja d'una vegada el 2020. Així que aquest any ni Pedroches, ni la capa d'en Ramon García, ni sigui qui sigui, aquest any nosaltres 3 amb qui es vulgui apuntar, amb tots els col·laboradors i col·laboradores del Tot Plegat. Així que aquest any les campanades, senyores i senyors, tossencs i tossengues, per TV Tossa. I funcionarà, no patiu, que a mig raïm no ens quedarem a mitges, que el farem tot. I ara ja no ens enrotllem més, sentit comú, feu bondat i tingueu seny. Avui hem acomiadat el programa, però l'acabarem d'acomiadar amb Emilio, perquè a nosaltres ens agrada i molt acomiadar el programa amb música. I amb Emilio, amb Estrobador Pastoret, acomiadarem aquest programa abans de les festes de Nadal. I res, nois, moltíssimes gràcies, com sempre, i ara donem entrada a en Emilio per acomiadar aquest programa. I vaja, donem entrada a en Emilio amb aquesta música. Doncs sí, un cop acomiadats l'Artur i en Marc, ara acomiadarem el programa i ho farem com ens agrada fer-ho nosaltres, amb música. I avui amb en Emilio. Emilio, hola. Com estàs? Bé, molt bé, molt guai. Estrobador, i per Nadal, Estrobador Pastoret. Sí, m'he caracteritzat, a l'època que toca, doncs a veure què puc fer, pam, el pastoret, aquí amb la gorra i la barretina.
Miliu, ja fa setmanes, mesos, que et veiem pels carrers de Tossa animant un any, una temporada que no ha estat gens, vaja, feliç per ningú. Sí, molt poc. Però mira, com que jo el que me dedico és això, doncs per almenys oferir una mica del que jo tinc, no? Ja vaig començar en el confinament, des del terrat, i després amb l'oportunitat que m'ha de donar l'Ajuntament de poder tocar al carrer, i a mi i a tots els altres músics que s'hi han pogut apuntar, doncs jo per mi encantat, perquè donar una mica d'alegria, una mica de color, jo crec que és essencial. Oh, i tant, és essencial i és una cosa que ja vam parlar amb tu, recordo, a l'estiu, que ens va agradar moltíssim aquesta iniciativa i vam venir a comprovar-la amb tu a Jaquec davant del Savoy, un dels punts que també et mous sovint. Miliu, avui acomiadarem el programa amb música, per allò que has dit fa una estona, de donar una mica de color, una mica de joc, perquè aquest serà l'últim programa abans de Nadal. I, Miliu, vull que m'expliquis quines cançons ens tocaràs i per què creus, vaja, que poden ser adients per l'època. Bueno, doncs hem pensat en un parell així de maquetes, així tranquil·letes i maques. No tinc expressament Nadales, però bueno, hem pensat en la d'Imagine, que és una cat cover, que és una cover en català, una versió en català del que faig jo, d'en John Lennon, que ara fa poc va fer els 40 anys que va morir, vaig veure el documental que van fer, molt maco. I llavors és una cançó que sempre inspira, no? Sempre inspira una mica de valors i una mica de coses que hem de tenir en compte. Deixa'm fer una aturada aquí, perquè tenim aquí la partitura davant i, clar, l'escrius a mà i, a més, li dones tocs no només catalans, sinó també tossencs, també fas una mica de joc tu sempre amb això. Sí, però és una cosa que me surt natural, com que l'inglès no el domino, ja busco cançons que les pugui adaptar, perquè traduir literalment és bastant impossible, però bueno, sempre faig la meva pròpia adaptació i al ser tossenc sempre me surt alguna expressió, no? És maco, és maco. I si li puc, a mi me fa molta gràcia, és un exercici que m'encanta fer-ho. Anem a la següent cançó, què més ens tocaràs? Després una que he incorporat de fa poc, que és una d'en Serrat, Paraules d'amor. Molt maca. És una cosa que també ara per Nadal és el que fa falta, ja que no ens podem tocar almenys les paraules que siguin d'amor, no? Doncs, Miliu, això és tot. Res, desitjar-te moltíssima sort, que passis unes molt bones festes dintre del possible, dintre de les restriccions que ens donen. I res, una abraçada virtual o així amb distància, i jo et deixaré aquí sol perquè, vaja, ens cantis aquestes dues cançons. Igualment, molt agraït i merci per convidar-me. Ens anem veient. Doncs avui acomiadem el programa tot plegat amb en Miliu, amb el Estrobador Pastoret, ara per Nadal. Proveu d'imaginar-vos que no existeix el cel, que no hi ha infern a sota, que sobre sols hi ha blau. Imagineu la terra sols vivint l'instant. Doncs ara imagineu-vos que no hi ha cap estat pel qual morir o matar-se, ni deus que cridin sang. Imagineu la terra tota sempre en pau. Podeu dir i que somio, però jo sé que no estic sol. Veniu doncs amb nosaltres i serà com un sol món.
Imagineu encara que no hi ha possessions, ni més fam ni cobdícia, que som germans i prou. Imagineu la terra tota de tothom i podeu dir i que assumiu, però jo sé que no estic sol. Veniu doncs amb nosaltres i serà com un sol món. Bueno, doncs ara farem aquesta d'en Serrat, Paraules d'amor, que és una incorporació que he fet ara últimament al repertori. Vale? Va per vosaltres. Ella em va estimar tant, jo me l'estimo encara. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu món llavors, quan en la llar cremàvem només paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre'n, tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comedians, d'històries d'amor, somnis de poetes, no en sabíem més. Teníem 15 anys. Ella, qui sap on és? Ella, qui sap on para? La vaig perdre i mai més he tornat a trobar-la, però sovint en fer-se fosc de lluny m'arriba una cançó, velles notes, vells acords, velles paraules, paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre'n, tot just despertàvem del son dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comedians, d'històries d'amor, somnis de poetes, no en sabíem més. Teníem 15 anys. Vinga, salut!